L'any 1954, el cap d'obres públiques de la província de Tarragona, encarregat de supervisar l'estat de les carreteres, va comunicar un gran desperfecte al port. Les obres de reparació van començar l'any 1956 i van afectar a la calçada o al tauler central i a l'estructura del cablejat aeri. El pressupost pujava de 900.000 pessetes. Les obres van ser realitzades per una empresa de Vizcaya, del País Basc.